El Xavi Bou, amb els vídeos ornitografies i murmurations, que a través d'unes tècniques de cronofotografia ens visualitza les trajectòries de les aus. Les dues peces que es projectaran són del meu projecte Ornitografies, que tracta sobre mostrar el vol de les aus. A través d'ajuntar diversos segons en una sola imatge, s'observa la trajectòria de les aus. Aleshores ja no veiem una au en vol, sinó el que ens apareix són com una estela que deixa darrere aquestes aus. Veiem com aquests artistes, tant sigui amb imatge real, imatge processada o amb imatge sintètica, ens van presentant aquestes idees de paisatge. Un dia, veient un rastre, vaig pensar quin tipus de rastre podien deixar les aus al cel si fos possible. Vaig creure que seria interessant, vaig veure que no s'havia fet fins ara, aleshores vaig trobar la forma de fer-ho possible. Aquesta primera idea va ser fa 7 anys. Vaig trigar 2 o 3 anys a portar-la a terme. Aleshores vaig tenir la gran sort que des de l'inici va ser un projecte que va tenir molt bona rebuda, es va publicar arreu del món, inclús a revistes com National Geographic, i això ha donat una repercussió internacional que estic molt orgullós i ha fet que sigui projecte que he seguit treballant i que em dediqui exclusivament a això des d'aleshores.